fondos es un sistema. I és veritat que en el tema dels fondos els cables estan, o no són dos nuclears. L'únic que diran una mica el que diré, s'han de presentar papers, s'han de presentar projectes, i a partir d'aquí intentar remar. Fàcil? No serà fàcil. No serà fàcil. Quan hi ha gent que vol ficar pals, quan hi ha gent que no vol ficar pals. I jo no te diré si intenta el territori, potser és el que tot demà. Barcelona, Barcelona, Barcelona. I és complex. No, és la gent del territori, aquí no és que tinguem problemes. És allà, perquè no ho ha volgut. A tots els grups, eh? A tots els grups. El que passa és que, bueno, si a vegades no sortim i si cap d'ells està clara, doncs bueno, com a poc intentarem. El que passa és que és veritat que tenim una oportunitat d'or i és una oportunitat que hem d'aprofitar. Perquè si no l'aprofitem passarà, és com aquell colom que et passa per davant. Heu pensat, el 2020, els diners, quan vaig a la xata. Són 10 anys, no? Són 10 anys. Està quedant aquí.